I després doncs, ja teníem els derbis en aquesta primera territorial, on un va ser molt igualat, l'altre no tant. Òbviament no tant perquè s'enfrontava el primer contra l'últim, que era aquest Cubelles Bàsquet Roquetes, que va tenir clarament color doncs, roquetenc amb aquest 44-92. Al final poc a dir del partit, quan un equip és tan superior i a més amb la temporada que estan fent els de Joan Pozo, que òbviament van directes a l'ascens. Sí, la veritat és que no és un rival fàcil de trobar-se en el teu camí. I menys quan portes una dinàmica que t'està acabant de costar acabar partits o acabar de jugar partits i trobar-te còmode. El Roquetes, ja ho hem vist durant moltes jornades, que realment t'atropellen i com els hi deixis fer una miqueta, et fan un strip. Vull dir, com tu dius, l'equip del Joan Pozo va en un ritme meteòric cap a Sandí i al final han fet el que havien de fer, que és jugar el seu partit de bàsquet, i al final quan tu jugues a màxims i tu fas el que has de fer, el respecte que tens contra el rival sempre es dona. Una Bàsquet Roquetes que el primer quart ja el va dominar de 10 punts, 12-22 al final del primer quart, al final del segon quart 26-47 i òbviament doncs, sempre movent-se, no? Amb aquesta diferència de 20, 21, 19 punts durant tot el moment, ja havent agafat aquest avantatge que va permetre al conjunt de Joan Pozo aconseguir aquesta victòria, sumar-ne una més a la classificació, un conjunt roquetenc que aquest proper cap de setmana té un partit, podríem dir, difícil, perquè s'enfronta al tercer classificat, que és el Castelldefels B. Per tant, un partit on hauran d'estar amb els cinc sentits, malgrat jugar-lo a casa, i el Bàsquet Cubelles d'Òscar Borrego, que òbviament doncs, a mirar d'anar ampliant poc a poc aquest registre de victòries, si és possible, d'aquí a final de temporada. També és veritat que aquest proper cap de setmana tenen un derbi, Samà B-Cubelles, aquest proper cap de setmana. Serà un partit molt interessant perquè els amistats també estan en zona baixa. Bueno, serà un partit divertit en el sentit que al final continua sent, com tu comentes, un derbi, un partit que possiblement molts jugadors es coneguin i podrà ser divertit de jugar. I en els derbis i en aquest tipus de partits mai se sap el que pot passar i, bueno, i esperem que el Cubelles mica en mica vagi agafant i està agafant ritme, perquè ja només a nivell de resultats de que veiem, tot i que no acaben de trobar la victòria, és cert que cada vegada comencen a fer coses millors perquè els seus dígits comencen a pujar en el marcador. Llavors potser a lo millor és un bon moment per donar la sorpresa i mai se sap. No, veurem si és el moment de donar la sorpresa, d'aconseguir la segona victòria del curs i, òbviament, doncs, donar moral pel que queda de temporada, perquè, òbviament, el Cubelles té complicat per salvar categoria aquesta temporada. Sí, sí. Nosaltres som molt optimistes sempre, aquí. Però sempre intentem pensar en positiu, però la veritat és que ho té difícil, ho té complicat, i al final el que ells han de fer és continuar entrenant dia a dia, continuar jugant, i que al final arribar a un punt en intentar passar-s'ho bé i no patir i saber extraure's del resultat per seguir jugant i gaudint del bàsquet. I tant, gaudir del bàsquet, que és el que toca, sigui amb la categoria que sigui, i òbviament doncs, a mirar de seguir en aquesta ratxa el que portem o millorar la ratxa amb el que queda de temporada.